Avui anem a fer la pàgina 214. Ja sabem moltes coses sobre l'àbac perquè l'hem utilitzat en classe i hem fet nosaltres ja les unitats en blau, les desenes en roig, però avui anem a treballar un poquet més amb ell. A veure què nos conten allà. Primer les unitats. Quatre unitats i dos desenes. Una i dos. 24. Perfecte. 15. 5 unitats. I una desena. Perfecte. 72. 2 unitats. I 7 desenes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 40. 0 unitats i 4 desenes. Això també ho hem treballat en classe. Recordeu que se nos escapaven totes les boles nostres? I al contrari, 7 unitats i 0 desenes. 3, 4, 5, 6 i 7. Perfecte. Vale. Ho tenim super mega xupat. I a més, així tenim aquestes desenes i unitats super mega fàcils. Vaig utilitzar el verd per a tot. Val? Anem a veure quantes unitats hi ha. 1, 2, 3, 4 i 5 unitats i una desena. Tenim el número 15. 2 unitats i 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 6 desenes. Perfecte. Ui, així n'hi ha un muntó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. El màxim que se pot són 9. Per què? Perquè si tenim 10, pum, ja passa la desena. I així n'hi ha 3 desenes, 38. Perfecte. Unitats hi ha 3 i desenes 1, 2, 3, 4. I és el número 43. Vale. Completem. Ara al contrari. Vaig a fer una cosa. Per no estar utilitzant blau, roig, blau, roig, blau, roig, vaig a completar totes les unitats primer. I així n'hi ha una. Així completaré 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Estic segura que vosaltres posís millor. 0. Aleshores no poso res. I així hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Vale. Ara vaig a completar les desenes. Així hi ha 3, 1, 2 i 3. I així tenim 31. Així hi ha 4, 1, 2, 3 i 4. Vaya xuxurrío. I així hi ha 7 desenes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Perfecte. Així que ja tenim complets els nostres àbacs amb borles. Diu, esbrina quin nombre és i dibuixa-lo en l'àbac.
diu que sóc major de 30 i menor que 40 i tinc un 8 de les unitats. Lo del 8 de les unitats, super mega fàcil perquè vaig a col·locar-les ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 8 unitats, això ja ho sabem. I ara anem a veure quantes desenes poden tindre. Si diu que menys de 40 però més de 30, 38 seria major de 30 i menor de 40? Ajá, efectivament. 1, 2 i 3. El nostre nombre és el 38. Perfecte. Anem a continuar, que això és divertit. Vinga. Mireu, anem a ajudar-nos així de l'àbac. De manera que sumant 8 més 7 ens donarà, a veure, tenim 8 unitats en el cap i 7 en les manetes. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... Ui, m'he passat, perdoneu, estava pensant, és que no puc col·locar-lo en l'àbac. Si tinguera un àbac de veritat, sí que podríem col·locar-los així, perquè col·locaria 8 unitats i 7 més. Aleshores, podria passar-li les desenes ahí. Però com no les tinc, aleshores he de fer-ho com hem fet sempre. 8 en el cap i 7 en les manetes. 8, no, ara no tinc res enganxat. Perdoneu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. 15, 5 unitats i li regalem una desena. Aleshores, així, després ho fem. 1, 2, 3, 4 i 5 unitats. I anem a veure quantes desenes. 5 més 3, 5 en el cap i 3 en les manetes, o et fem 3 ratlletes. 5, 6, 7, 8, més una, 9. I així hem de col·locar. Anem a fer-ho bé. Anem a fer-ho en el blau i en el roig perquè és que si no és un desastre. 1, 2, 3, 4. Sabeu què deia ma abuela? Caguera damunt d'una altra caguera, doble caguera. I no anem a fer doble caguera, anem a fer tot com correspon. Vinga, 1, 2, 3, 4 i 5 unitats. Canviem de color i posem les desenes, que són 9. Quasi no es va plegar fins al final. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Si tinguérem 10, ja passaria allí al costat. Vinga, continuem. Anem a fer-ho en el blau i 9 més 4. 9 en el cap, 9, 10, 11, 12 i 13. 13 són 3 desenes i dic 3 unitats i una desena. Ahí la tenim. Ara anem a comptar quantes desenes tenim en total. 6 en el cap, més una 7, més una 8. I canviem. I copiem 3 unitats. 1, 2 i 3. I 8 desenes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ok? Com anem, xics i xiques? Si teniu l'àbac en casa, per favor,
sumeu amb ell. Per exemple, en aquest cas posaríem 3 boletes, 3 i 7 més, ¿vale? 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I 7 no me caben, aleshores se me transformaria en una desena més. I totes aquestes d'ací desapareixerien. Perquè m'he quedat amb 10. Aleshores, quantes unitats tenim? 0. Si continuem amb l'àbac és molt més fàcil, però és que així és un poc difícil explicar-lo. Mira, ja tenim 1 que li hem regalat així, més una d'ahí, este ja està, i ara 5 boletes, ¿vale? Este ja està, i ara 5 més. 1, 2, 3, 4 i 5. I si contem són 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 desenes. No sé si ho haveu entès. Vaig a intentar fer-lo també així, val? Vinga, a veure. Diu que tenim 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ja no me caben més. El 10 ja passaria a 6. Ja vaig a regalar-li. Borraríem. Ja tenim el 10. Però encara nos queden 9, 10, ¿vale? I ens falten les 4 d'ací que són 1, 2 i 3, perquè era el 9 i el 10. Recordeu? És molt difícil no fer-ho presencial, la veritat. Vinga. Ostres, s'han passat. Ai, és una resta! Ja deia jo. Bueno, esta deixem com a suma, però esta com a resta, val? Si haveu fet la resta en casa, en esta així, perdoneu, xics i xiques, ja deia jo que no estava ahí el duem, val? Pues a 7 li lleves 3 i se'n queden 4, i a 5 li lleves 1 i se queden 4. Ai, ai, Anita, perdoneu. Qui t'evoca, s'equivoca. Vale. Ara tenim 9 unitats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I anem a llevar-li 4, ¿vale? Tatxe amb el color verd. 1, 2, 3 i 4. Si llevem les 4 borles, se'ns queden, anem a comptar, 1, 2, 3, 4 i 5. Molt més fàcil. Val, i ara tenim 8 desenes i anem a llevar-li 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I li llevem 2. 1 i 2 i contem. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I ens han quedat 6. Ai, Mare de Déu del Senyor. Vale, això ja sí que és una suma. No existeixen les restes de 3 fileres. Vale. 6 més 3, anem a col·locar així. 1, 2, 3,
4, 5, 6, i ara 3 més. 7, 8 i 9. I ahí estem, Perfecte. Continuem. 3. 1, 2 i 3. 2. 1 i 2. I 2 més. 1 i 2. I ara anem a comptar quantes tenim de desenes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quina barbaritat! 79. Perfecte. Continuem, xics i xiques. Anem a veure quantes tenim ací. 1, 2, 4. 1, 2, 3 i 4. I ara 3 més. 1, 2 i 3. Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. 9 unitats. I en desenes, molt més fàcil. Col·loquem 4 desenes. 1, 2, 3, 4 i li afegim una més. I són 1, 2, 3, 4 i 5. Continuem. Així ja comencem a regalar-li. És que és difícil així, pintar, tal. Si teniu un àbac, per favor, feu-ho en el àbac. I ni me mireu ja el vídeo, feu-lo vosaltres a soles. Vinga. Sí, és que vaig a tindre que borrar, 1, 2. Primer agafem el 7 i el col·loquem. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I una, 8. 9 i ja fa 10. Així que ja borrem i tenim una desena que està ahí. I ens hem quedat, ens falten 3 unitats per completar. 1, 2 i 3. Difícil, Així és difícil explicar-lo, però continuarem. Continuem amb les desenes i ja tenim una més, 4, anem a afegir-li 1, 2, 3 i 4, i ara és les 3. 1, 2 i 3. I anem a comptar quantes tenim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Uau, 93. Mireu, així anem a borrar de seguida. Si voleu, no fa falta ni que ho posem. 9 més 1 són 10, així que ja tenim una desena. Ja no fa falta escriure-les, ja hem regalat una desena i ens falten aquestes 4 unitats que sí que les anem a dibuixar. 1, 2, 3 i 4. I ara anem per les desenes i la que li hem regalat, anem a col·locar 2 desenes més, 1 i 2, i ara 5 més. Que xutxurria. 1, 2, 3, 4 i 5. I si contem tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ai, se'ns ha oblidat posar 84. I ja ho tenim tot per avui. Ha sigut més difícil de col·locar així que si ho fèrem en un abacus de veritat. Si teniu un àbac en casa, per favor, feu esto.
Vale? Feu el càlcul mental. Això les és llevar-li 5. Besitos.